Ballada de sardanes de Festa Major d'Esparreguera, aquest diumenge 9 de juliol del 2018. Varen tenir lloc a les 7 de la tarda a la plaça de Santa Eulàlia, acompanyats per la coneguda Cobla Ciutat de Cornellà, una activitat organitzada per la Regidoria d'Entitats, Cultura i Festes de l'Ajuntament d'Esparreguera i la secció sardanista de la Passió. Fire.